Estem gravant ja. Ai, hòstia, és el primer pic que m'he pot nerviós, perdoneu, Voleu de fixar bé. Tot això que hi ha aquí, que són com a puntets, bé, jo us veig una pantalla verda, però aquí hi ha aigua i neu i vent que ve cap a Mallorca. Heu d'agafar un tabardo. Estem davant l'invento del nou pal del surf, però se juguem una pala. Joder, hòstia, que patina això. Oh, Miquel! Miquel, volvem a anar. Vale, demanaré un berenar, mitges. No, que no entre menos. I recorda, has de ser optimista sempre. Si la vida te dona llimones, te fas llimonada. En el mal temps, bona cara. Me cago en sa puta bona cara, m'ha pegat tota la neu per front, Cristo! Se paga de basura! Una cosa, carinyo, te'n recordes que te vaig dir que agafava la cadena dels cubos de basura per posar la moto perquè passava pena que me la robessin els vespres? Bé, i no te creuràs. No te creuràs el que ha passat. Escolta, la vaga continua. S'han enduit tots els cubos. Jo he vist els basurers que s'enduen tots els cubos perquè estan en vaga. Sí. Mireu, potser encara no ho han publicat per dia. Ens trobam davant d'un jove d'uns 30 anys que ahir vespre se va beure Saigo dels Floreros en el cafè Milano. Pareix que avui intenta beure, però no, Saigo l'esquiva, ni una gota li pega dins la boca. Mare santa, ni una gota li pega dins la boca. Aquest home no podràs passar mai la ressaca. Efectivament, Tomeu, ara agafa una bossa que he pres de plàstic blanc per anar a cercar caragol. No, és una tovallola. Ha caigut en terra, hem de mirar esbarament si es falta. El meu horòscopo diu que avui fa un dia de puta mare per anar a passejar. Decentment no en tenen ni idea, me cago. Ja està, ara m'han canviat el mapa, ara, mira, veig al centre que hi ha un nigul, bé, plourà, hi haurà nígols i... Nígols, voleu fixat lo guapa que ets a paraula nígul? Allò s'amumpl sa boca quan dic nígul, Estabardo, pensau agafar Estabardo, au. Ja els hi dic, núvols. I dai-me llepes els ous.